Sobre no violència, tant dels clàssics com de manuals de no violència de tot. Ell en té diversos i aquests són molt importants per si volem aprofundir. Com tota estratègia s'ha d'estudiar, s'ha de veure altres casos, s'ha de veure els èxits, els fracassos, inspirar-te amb les 190 accions que aquest senyor va identificar, etc, etc, etc. Aquest altre, títol, la defensa civil no violenta. Són llibres que es troben gratuïts, tots ells, però te'ls has de baixar amb e-reader o amb PDF. En paper pràcticament no es troben. El segon, aquest no es troba tampoc en paper perquè està exhaurit, però en PDF a la pàgina del Xirinacs sí que el trobareu, que és la no violència. És un discurs que ell va fer on resumeix bastant els passos que he estat explicant jo ara aquí. De fet, jo ho he fet una síntesi entre els passos d'ell i els de Xar. I aquest és molt interessant. Està fet pels joves d'Otpor, que és el moviment que va fer fora el Milosevic, i que després van estar, i aquí ho expliquen, assessorant els joves de les revolucions de colors i de les primaveres àrabs. Llavors, és un llenguatge molt dinàmic, amb molts exemples i amb anècdotes i tal. També està en CD i crec que el trobareu, gran part d'aquests documents també els trobareu a la pàgina En peu de pau, hi ha una part de bibliografia i es poden baixar d'allà molts d'ells. Dic per anar-nos dotant de capacitats i a lo millor, si això va durant, doncs podem dir, va, la setmana que ve llegim tal llibre i després el comentem aquí i veiem quines coses en podem treure. O sigui, tenim una col·lecció de vídeos també molt bones d'experiències, d'accions i estratègies no violentes arreu del món. Vull dir, que ja no sempre hem de fer voltar gent per tot el territori. Hi ha llibres, ja sabem llegir, hi ha vídeos, els sabem veure i tenim capacitat de comentar-los. Sense treure una cosa a l'altra, però vull dir que compteu amb dotar-nos de capacitat. Un dels grans fonaments dels no violents de l'Estat i es diu l'antigolpe, sí. Com fer front a un cop d'estat dels convencionals. El problema és que avui en dia tenen uns cops d'estat diferents, però bueno, moltes coses també pot servir. O bé aquest, que és el que hem estat fent un seminari Estat de Pau sobre com podria ser una Catalunya independent sense exèrcit. Però vaja, tot això en treu ara ICIP dins de GenCat, Institut Català Internacional per la Pau, els teniu tots gratuïts, els repartiu i feu com el Fahrenheit. Que cada... Institut, Institut Català Internacional per la Pau, ICIP, ICIP. Com el llibre, cadascú que apadrini un llibre, que se l'aprengui de memòria i que el comparteixi amb els altres. No? De fet, estic a la llista aquesta de la Guàrdia Civil, vaja, les dues llistes, com a formador de los indepes en resistència no violenta i com a organitzador dels CDRs, cosa que ja dic tant de bo pogués, però és impossible. Llavors, tinc preparada una carta pública al Llarena, en la qual li dic que si la no violència és un delicte, però som delinqüents, però llavors els 300 llibres que hi ha en català i castellà els haurien de declarar tots il·legals, perquè clar, l'únic que no fem nosaltres és explicar un coneixement universal, i que sí, que molts llocs els han acusat de sedició, totes aquestes coses ja les sabem, no? I doncs ja està, va. Que trenqueu el dejuni adequadament.